Joveches, forasters, españoles todos. El coso y la mala puta de Sequillo son malos. El que no van a conseguir las fritadas, las peñas de amigas, imitación bareteres y la cervesa calenta haurà aconseguit la massificació. Les invasions estrangeres que patim els mallorquins i molt especialment els coseros han mort a Sequillo, que ha traspassat a 33 anys l'edat de Jesús. Pobreta ella que no ha pogut aguantar. En conseqüència, la guarda de hienes que custodien Sequillo mort i solon i entreien les armes. Fins i tot ja ho poden sombra del palio allà i BD. Quedeu tots citats el dia 28 d'agost a les 7 del matí a la Punyalada per celebrar les exèquies de la nostra festa i entregar el cos de l'Equillo a la ciència. Els pròxims dies podreu trobar camisetes commemoratives del funeral als llocs de confiança. Amén.